Quin munt de coses. Que estàs cansada? No, no n'estic gens. Ja està. Té la meitat. Gràcies. Que fred! Que bé que s'hi està aquí. Escolta, Mayuko, em sap greu que fins i tot ens hagis d'ajudar a fer la compra del menjar. No, però m'ha deixat parada que sabessis també què havíem de comprar al supermercat. Esclar, dona, com que m'he criat al restaurant del pare. Sí, això també és veritat, però... Un milà! Saps que el pare, abans que nasqués jo, era pintor? Però quan vaig néixer va obrir el restaurant. Ah, sí? I tant que sí, però es veu que sempre havia somiat tenir el seu propi restaurant. I per això, com que tu et dius Chie, li va posar Cartier al restaurant. Això tant és, ara, dona. O sigui que quan vas néixer tu, el teu pare va aconseguir fer realitat 2 somnis a la vegada, eh? Potser sí, però tampoc no cal passar-se. Saps què? Si és tan feliç amb el seu restaurant, no està pas malament, oi? No et facis la dura, Chie. Per què ho dius? Què passa? Que bo que era! Chie, digue'm una cosa. Què t'agradaria ser a tu de gran? Caram, encara no ho sé, això. Sóc una nena. Potser tens raó. Ei, vigila, Mayuko, mira el gelat! Quina llàstima, eh? Què? Potser que anem tirant, no? No hi ha premi. Ei, Mayuko, em sembla que s'acaba la beguda. Sí. Avui el restaurant està reservat, el propietari. Gràcies. Sí que triga la Mayuko. No puc més. Estic morta de gana. Chie, perdona, que podries anar a apagar el llum del rètol? Sí. Ja hi arribo jo sola, eh? Sí. Gràcies, Mayuko. Sort que ens has ajudat. Sí, com que també hi havia la Chie entre totes dues. Aquesta Chie sempre posa el nas a tot arreu. Et deu cansar, oi? Ah, no, gens. M'ho passo molt bé. Ah, sí? Doncs me n'alegro molt. De què parlàveu? Ah, de quan hem anat a comprar. M'ha explicat que t'has comprat una cosa de magatotis. Què? Què? Això t'ha dit? No, és broma. Que no ho veus? Que hi ha un gelat de maduixa que surt apuntat a la factura? Ostres! Va, no passa res. Però la pròxima vegada compreu-en un per cada una, eh? Entesos? Sí! Molt bé. Au, per avui ja n'hi ha prou. Ens n'anem a banyar, sí? Sí! Va, doncs vés a buscar les coses. Sí! Llista de comandes. Bona nit. Fins demà. Adéu. Adéu.
mira això. Oh, que maco. Són cuques de llum, oi? Sí, és veritat, són cuques. Que boniques. No n'havia vist mai jo de cuques de llum. No, esclar. Abans n'hi havia moltíssimes de cuques de llum, però feia temps que no se'n veien. Ah, no ho sabia. Moltes n'hi havia. Recordo que per veure'n moltes no hi havia cap ciutat com aquesta. A la teva pobra mare li agradava tant veure les cuques de llum aquí a Enohana. De debò? Doncs mira, n'agafaré unes quantes. Chia, Oh, ja s'ha escapat. L'has espantat, pare. no s'han de caçar les cuques. Deixa-les aquí on són. Per què? Deixa-les, pobretes. Aviat se'n van. Adéu, adéu. Adéu. Aquesta adéu. Ei, Chie, què t'agradaria ser a tu de gran? Encara no ho sé, això. Encara sóc una nena. I jo, doncs? Jo, quan era petita? Què devia voler ser? Kotomi, si et vols anar a banyar, jo ja estic. Sí, moltes gràcies. Bona nit. Ei, Mayuko, escolta. Sí? Mayuko, suposant... Només suposant, que els banys Enohana... Que els banys Enohana? Què, Kotomi? No res, no res. No em facis cas, Mayuko. Bona nit. Bona nit, Kotomi. Ai, és veritat, no li he preparat el sopar a la Nia. Nia! Faig el sopar. Ostres. I la Nia? No té remei, aquesta. Nia! Nia! On se'n deu haver anat, aquesta? Va, quan tingui prou gana, segur que tornarà. Però no, aquella nit, la Nia no va tornar a casa. I després